Avui farem el verat en escabetx, amb una recepta que ens va passar la Laia de la Gourmeteria de Terrassa. Necessitarem mig quilo de verat net. A la peixateria ens els faran a filets i llavors caldrà treure-hi l'espina aquesta del mig i tallar-lo a peces, a trossets petits, al gust de cadascú. Per fer l'escabetx necessitarem ceba. Això és uns 180 grams, una ceba grossa. També 180 grams de pastanaga, que hem tallat a palets. Unes 5 pastanagues també maques. 2 grans d'all. Pebre vermell. Una cullerada sopera. Pebre rosa en gra. Més o menys 1 gram o un grapadet, si no tenim bàscula de precisió. 2 grapats macos de sal. Vinagre de xerès, uns 50 mil·lilitres i mig litre d'oli d'oliva. Tirem tots els ingredients en una cassola, excepte el verat. I ho posem a foc fort i esperem que comenci a bullir. Quan comenci a bullir, abaixarem una miqueta la temperatura i ho deixarem fer entre 20 i 25 minuts. El vinagre no li poso tot, em poso una miqueta més de la meitat. L'altre el reservarem per quan hi posem el verat. Tiro la sal, el pebre vermell, els grans de pebre rosa i els 2 alls. Això ja s'està escalfant. De seguida que arrenca el bull, abaixem una mica el foc i el deixem uns 20 minutets. Ja han passat 21-22 minutets. Salo una mica el verat, no molt perquè ja tenim l'escabetx també salat. Hi tiro una mica de pebre i el poso ja amb l'escabetx que ja tenim fet. El verat haurà d'estar molt poqueta estona, de fet, volem que es quedi blanc i prou. I també ara és el moment d'afegir-hi la mica de vinagre que havíem reservat. Ho deixarem ara uns minutets fins que veiem que el verat està blanc. No ho remenarem molt, que no se'ns trenqui. El verat ja ha agafat aquest color blanquet, vol dir que ja està cuit. No el volem deixar molta estona més, que no quedi eixarreït. Ara el deixarem refredar aquí mateix. Quan estigui fred el posarem a la nevera unes 24 hores abans de provar-lo i ja estarà llest per menjar. Serà un plat de primavera que encara que no la puguem disfrutar fora, coses del confinament, el disfrutarem a casa. Bon profit! Ja han passat 24 hores, l'hem tingut a la nevera i anem ja a provar-lo. Té molt bona pinta. Bon profit!